especialment com a tots i totes que esteu aquí, que ens acompanyeu avui. L'origen d'aquest acte parteix en realitat d'un diagnòstic que és compartit entre els diferents actors que podríem resumir en que Catalunya compta amb una societat civil potent, diversa, àmplia, amb projectes que venen de lluny, amb molts anys d'experiència, però que després la presència d'aquesta i la veu de la societat civil catalana davant dels diferents organismes de Nacions Unides veiem que és força escassa. I la conseqüència és que moltes vegades doncs, no es pot aprofitar totes les oportunitats que existeixen per difondre la veu de Catalunya a l'exterior, així com la tasca que aquesta societat civil està desenvolupant. I tanmateix, les oportunitats que existeixen són molt grans. Només per posar l'exemple de la ciutat que ens acull, a la delegació, Ginebra, a la Ginebra Internacional, és un centre molt potent de l'àmbit multilateral i una ciutat clau en la governança mundial. Ho és en els àmbits de la pau, dels drets humans, de l'ajuda humanitària o de la seguretat, per posar alguns exemples. De fet, aquí tenen seu 38 organitzacions internacionals i de Nacions Unides, hi ha 420 ONGs internacionals i fins a 177 representacions d'estat. Per tant, així com el multilateralisme i la cooperació són claus per a la resolució dels reptes actuals, Ginebra ho és definitivament en àmbits com pot ser el climàtic o la política. Per aquesta raó, fet aquest diagnòstic i per aquesta raó, des de la delegació i així amb la col·laboració de la Direcció General d'Afers Globals, vam decidir convocar aquest acte per obrir un espai on les entitats que ja treballen en el sistema de Nacions Unides o estan en procés de fer-ho, puguin explicar la seva experiència i les oportunitats que hi troben. L'objectiu és que aquelles entitats que s'ho estiguin pensant, que tinguin preguntes, dubtes, puguin trobar avui algunes respostes i algunes pistes a aquests dubtes. Per això avui ens acompanyaran a la taula rodona virtual la senyora Ariadna Quintero, coordinadora de programes i drets humans de l'Associació per a les Nacions Unides a Espanya, ANUE, el senyor Jordi Palau Loverdos, vicepresident de l'Institut Internacional per l'Acció No Violenta, NOVACT, i la senyora Almudena Rodríguez, coordinadora d'Incidència Política Internacional a l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius. Llavors, abans de donar la paraula a Eleanor Openshaw, vull just apuntar alguns aspectes més logístics de l'acte. Recordar-vos, dir-vos que aquest acte es farà en part en anglès i aquí doncs, tenim el servei d'interpretació. Per poder-hi accedir, us indico que a la part de sota, si moveu el ratolí sobre la finestra dels zooms, apareix un menú de manera horitzontal a sota de la pantalla i hi ha una opció que és una boleta al món que és interpretació. Aquí podeu posar a seleccionar el canal Spanish si voleu sentir la interpretació en català. Diguem, posa Spanish per un tema de la configuració del zoom, però seleccionant aquesta opció sentireu en català. D'acord? I doncs em indiquen que jo també ho he de seleccionar. D'acord? Això, i quan seleccioneu aquesta opció, és possible que sentiu la versió original en segon pla molt, amb un so molt baix. I això us molestés, podeu en la mateixa boleta al món, torneu a obrir aquest menú i la darrera opció posa original audio o apagar l'audio original, alguna cosa que només sentireu la interpretació, d'acord? La traducció que estan fent. I per últim, indicar-vos que al final del debat, després de la taula rodona, obrirem un moment per recollir preguntes que per fer-ho, el que demanem és que escriviu les vostres preguntes en el xat de la sala Zoom. Us demanem simplement que poseu el vostre nom, l'entitat a la que pertanyeu, si escau, i la pregunta. D'aquesta manera, les intentarem recollir al llarg de tota la sessió i el Miquel Royo les traslladarà als ponents en aquell moment. Res més. Per la meva banda, ara dono la paraula a la senyora Openshaw, deia, és codirectora de l'Oficina del Servei Internacional de Drets Humans. Aquesta entitat és una organització no governamental independent dedicada a la promoció
i protecció dels drets humans, treballar donant suport als defensors i les defensores dels drets humans en temes dels drets humans, liderant i participant en coalicions per fer canvis en aquests àmbits. Eleanor, thank you very much for joining us, and the floor is yours. Thank you so much. It's an absolute pleasure to be part of this conversation. Thank you so much for the invitation. It's always a joy to have a conversation about how civil society and human rights defenders such as ourselves can engage with UN discussions and decision making and influence outcomes through the various human rights mechanisms that form part of the world of the UN. So my task today is to speak in general terms about the kinds of opportunities there are for civil society players to engage with the United Nations, particularly the human rights mechanisms. And there are other speakers here who have much more direct experience of that, of course, than I do. And then talk a little bit about how you can actually access some of these spaces of civil society, particularly if you want to experience and participate in the fullest way possible. So let me start by saying that the United Nations project has always understood that the promotion of the principles and the policies and the ideals of the United Nations was always going to be a partnership between states and other stakeholders, including civil society. That's always been the dream. That's always been the means that has been envisaged. And that is because there's an acknowledgement that civil society players have particular expertise, particular experience, and particular kind of knowledge of what is happening on the ground in regard to the respect of human rights. There are many ways of engaging as a civil society player. That can mean sending information to form part of a process that feeds into discussions and the production of reports. That can be meeting with independent experts that the United Nations has nominated and providing them with expert information and advice. It can mean joining with other civil society colleagues and friends and providing a report that reflects the entirety of your collective experience and sending that in to feed into different processes. And finally, of course, it can mean actually going in person and speaking in chambers of the United Nations, such as at the Human Rights Council in Geneva, and having your voice heard. And if you are representing others, then it's having the voice of others heard. In some of the major human rights spaces of the world, the Human Rights Council in Geneva being the world's premier human rights body. So there are many ways that any of us as civil society can be engaging in UN human rights processes and other processes. However, if you are interested in having the fullest participation as a civil society player in political bodies, such as the Human Rights Council, that requires accreditation. And when I say political bodies, I mean the bodies that are where the membership is the member states of the United Nations. In those bodies, there are possibilities and opportunities for civil society to make statements, to organize side events. But if you want to do that, you need accreditation or consultative status. And this relates to the Human Rights Council again in Geneva. So if you have consultative status, if you have accreditation, you can present a statement in your own name, you can submit a written statement, you can organize a parallel event. Why would you do any of those things? Because you are trying to influence the discussion. You're trying to influence the outcomes of these bodies. So an NGO can apply for accreditation. The one problem is that the process for accreditation for the United Nations passes through a committee called the NGO Committee. The NGO Committee meets twice a year in New York,
And its job is to assess, to review the applications of NGOs seeking accreditation and assess whether those NGO applicants operate in line with the UN Charter, by which I mean that they are not criminal operations, that you're not, for example, a mafia or drug runners. In other words, they're trying to assess that you are not a criminal enterprise and that your work is going to contribute to promoting the principles and the fulfillment of the UN Charter. So this body, as I said, is highly politicized. It has a membership of 19 states, and many of those states have particular interests in keeping out of the United Nations NGOs that have critical narratives in regard to those states' human rights records. And so there is the possibility that these states can essentially block the entry of an NGO into the United Nations by asking perpetual questions. And I'm just going to put in the chat, just for your information, the list of the states that are members of this committee, just so that you can have a little bit of a sense. The committee does have a couple of European states on the committee. It has a small number of states who are very supportive, I would say, of civil society access and participation into UN spaces. Do all organizations face problems? No. It's really the organizations, if you're one that's a human rights organization, if you're focusing on particular kinds of human rights, and I'm going to say particularly LGBTI rights, women's rights, maybe if you work on impunity, and you're working in regard to these particular countries or countries that are friends or allies of the countries that are members of the committee. So I just highlight that it's not the simplest process to get accredited, particularly if you're a human rights organization. You can face delays. And there are some organizations working particularly in India and China that have faced many years delays. But there's always a way through. And so the main thing is to know that it's possible to get accredited, and you can get accredited, particularly if you work with another organization that can maybe advise you in how to navigate the system. And I think there are people on this call who are already accredited, who have experience, and it's always useful to hear from people directly as to how they managed to get accredited. If they faced obstacles, what did they do about it? So I guess there's a question here. Why would you bother to get accredited if more or less you can engage with the United Nations pretty effectively? Well, that's a good question. If you perceive that you might face real problems getting accredited, you might decide, well, listen, I'm not going to do this. I'm going to work with allies who may be able to assist me to get my voice amplified and heard in UN spaces, and that'll be enough. But there are some people who believe that it's a matter of principle, that organizations that are credible, independent organizations should be accredited, and as such, they fight to get accredited, even if it can be a little hard work. Let me just add another piece in regard to where we have noted obstacles for some of our partners and friends as they have tried to access UN spaces. And that relates to high-level events. So the United Nations, as I'm sure you know, frequently organizes a series of different kinds of events which bring together state representatives at the highest levels to speak about particular topics. Now, again, it can be that some states seek to block the access of civil society members and actors whose narratives and points of view these states have no wish to hear or have heard. And so there are some examples where high-level events have been entry to high-level events has been blocked for some civil society
actors. And I'm thinking in particular high-level events some years ago on HIV/AIDS, where essentially a whole block of organizations that worked again on LGBTI rights were denied accreditation, were denied registration in that case. And yet with some political mobilization and advocacy, that decision was actually reversed. But it's important to know that this is contested and politicized, polarized ground. And so accreditation or registration for high-level events can at times be a somewhat drawn out and problematic question. However, let me end by saying, never let any of this put you off, right? There's so much that civil society need to do and can do to influence United Nations outputs and outcomes. And I think it's vital that we all keep as engaged as we can within our own resources and limitations, of course, as each individual organization faces. I think that you can have real impact in many different ways, and I'm sure others will speak to that. I'm going to end there. Thank you again for this opportunity. I'm looking forward to any questions anyone might have. And again, just going to end by sticking in the chat a copy of a resource, a report that the organization I work for, the International Service for Human Rights, produced in regard to this committee that I was describing that recommends accreditation for organizations, civil society organizations. So this report that I've just shared is a couple of years out of date. So you'll see that some of the membership of the committee has changed, but I think that essentially the principles that are described, the ways of trying to navigate the system that are described in this document still hold. And I hope that that might be useful to anybody who's interested in accreditation. And let me just end, last word. As an organization, we're always standing ready. We're always delighted to engage with anybody who has any interest in engaging in with the United Nations in whatever way, and particularly if you're keen on pursuing a route to accreditation, please feel free to get hold of us. I'm sure that our contact details are somehow, one way or the other, going to be shared with the group at the end. And we'd be very, very happy to be in touch. So thanks so much. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Eleanor. Just confirma que em sentiu bé, perquè, disculpeu, he tingut alguns problemes amb el micròfon. Si l'Adrià m'ho pot just confirmar abans de que ho digui. Sí? Sí. Perfecte, gràcies. Doncs, com deia, moltes gràcies, Eleanor. Molt interessant. Jo crec que és important tenir una visió sobre els reptes que les entitats us podeu trobar, però també destacar, per exemple, alguns aspectes que ha donat, com aquest de la importància de treballar en xarxa, perquè justament permet doncs, tenir ajuda o tenir algunes guies a l'hora d'involucrar-se. I havent llegit el document que justament acaba de compartir, doncs no puc estar-me de recomanar-vos que el descarregueu i que el tingueu per tenir una visió molt general, però amb qüestions concretes sobre com iniciar aquesta participació. Ara, doncs, simplement vull donar pas al senyor Miquel Royo, director general d'Afers Globals, per donar pas al debat en el qual tres entitats catalanes discutiran una mica la seva experiència de participació en l'àmbit de Nacions Unides. Miquel, endavant. Moltes gràcies, Gabriel. Gràcies també a la senyora Eleanor i també als intèrprets que ens estan donant un cop de mà avui per assegurar que entenguem tot. Com ha comentat el delegat, tenim aquí tres representants de tres associacions, de tres entitats. Crec que és important que avui parlem d'aquest tema, no? I sobretot no només que compartim experiències, sinó també com ho veiem des de la Direcció General d'Afers Globals, que tenim aquest mandat d'intentar treballar en els ens multilaterals. Ara, nosaltres tenim molt clar que la participació efectiva i activa de la societat civil als òrgans i mecanismes de les Nacions Unides és fonamental. Nosaltres hem volgut fer arribar, per exemple, els principals debats o informes que s'han dut a terme des de diferents fòrums de Nacions Unides directament a la societat civil. Per exemple, durant la crisi que estem patint ara de la Covid,
diferents relators van demanar informació per fer informes sobre com aquestes mesures de Covid afectaven els drets dels ciutadans. No? I això ens les vam agafar, ho vam compartir no només amb altres departaments del govern per donar una resposta com a Generalitat, sinó també amb entitats i agents de la societat civil perquè la veu de Catalunya doncs, també arribés a través d'ells. Darrerament també hem fet arribar informació sobre el fòrum de hate speech que organitza el fòrum de minories, perquè també un altre cop de la societat civil, si s'interessa aquest tema, nosaltres els hi podem proporcionar aquesta informació i sabem que ells participen directament i la veu arriba sense intermediaris, entitats i societat civil a Catalunya directament en aquests òrgans. No obstant, no ens podem quedar aquí. No? Volem que aquesta participació de la societat civil vagi més enllà d'una participació reactiva, no? De rebre informació i a cert acte, reacciono i aquí em quedo. Per tant, ens hem posat com a objectiu treballar per incentivar que aquestes associacions, que la societat civil arribi als fòrums internacionals, i específicament avui parlem de les Nacions Unides, de màxima influència. Cal ser-hi, es pot liderar accions des d'allà. La veu de Catalunya no és només el govern, som tots. Per tant, volem ser-hi des de tot arreu, que se'ns escolti des de tot arreu. Per fer això possible, hem posat en marxa un seguit de línies d'actuació juntament amb les delegacions del govern. Primer, des de la Direcció General d'Afers Globals, volem, sobretot, deixar clar que venim a acompanyar les entitats a assolir aquests objectius si se'ls marquen. Òbviament, volem incentivar que us poseu això com un objectiu i acompanyar-vos en aquest procés, no? Resolent dubtes, assessorant, ajudant a fer xarxa amb altres entitats que estiguin passant el mateix o que tinguin els mateixos objectius que vosaltres. Amb la delegació del govern a Suïssa ja estem treballant també en una visió de futur on es pugui viatjar, esperem ben aviat, de poder fer una sèrie de reunions més de treball directament sobre el terreny a Ginebra amb actors importants en aquest sentit. Segon, i en la línia de democratitzar les subvencions que des del departament s'han anat otorgant, aquest any hem posat en marxa una convocatòria única de subvencions. Inclou, entre altres, un apartat dirigit a la internacionalització d'entitats. De cara a l'any vinent, volem incloure en les bases d'aquesta convocatòria una secció específica destinada a les entitats que necessitin suport econòmic per fer aquest procés, ja sigui de certificació o d'incidència directa en òrgans de Nacions Unides. I tercer, posem en marxa actes com el d'avui. El que volem és que serveixin com un marc per compartir experiències, coneixements, resultats, inquietuds. Escolta'm, aprenem plegats i junts doncs, traurem les solucions i trobem les maneres d'assegurar que arribem allà on volem arribar. Així doncs, és per mi un honor avui comptar amb la presència de tres persones representant tres associacions. Tenim l'Ariadna Quintero de NUE, com comentat, en Jordi Palou Loverdos de NOVAC, amb l'Almudena Rodríguez, de la coordinadora d'Incidència Política Internacional de l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius de Catalunya. I us volia començar per fer-vos una pregunta. No? Comencem amb l'Ariadna, la NUE, l'Associació per les Nacions Unides d'Espanya. Òbviament, en el nom ja tenim clar una mica no, per què esteu treballant, però vosaltres porteu anys treballant en aquest terreny. I ens volia preguntar-te, a veure si ens podies explicar una mica més, per què vau decidir emprendre aquest projecte. Vosaltres també esteu certificats, doncs explicar com ha anat aquest projecte i quines traves o quins objectius teniu quan us hi veu posar en el començament. Ariadna? Sí, bé, moltes gràcies. Abans de tot, agrair aquest tipus d'iniciatives des de la Conselleria d'Afers Exteriors perquè considerem que és molt important i molt necessari apropar, perquè és una manera també d'apropar a la societat catalana i a la ciutadania en general a el que és el sistema de Nacions Unides, que encara és un gran desconegut. Nosaltres ja portem ben bé més de 57 anys treballant en aquest sentit i encara ens trobem que manca molt més, diguéssim, pedagogia en aquest sentit perquè la ciutadania estigui més a prop de tot el que significa les Nacions Unides. Bueno, nosaltres ja vam néixer internacionalitzats, per descomptat, no? per el nostre objectiu, no? des del començament, des del 1962, quan el doctor Puigvert va tenir aquesta idea. Ell era molt apassionat del que era tot el tema de Nacions Unides i es va considerar que en aquests moments tan complicats i tan difícils que estava passant la societat en general per una manca de protecció
dels drets humans en un moment molt complicat de la dictadura, es necessitava un paraigües per a poder acollir a tota aquesta gent, a tota la part de la societat que necessitava reivindicar i reclamar els drets que estaven sent vulnerats en Espanya en aquest moment. Aleshores, des del principi, nosaltres hem tingut aquest objectiu de sensibilitzar, d'educar sobre el sistema de Nacions Unides i la defensa dels drets humans. Nosaltres vam començar a treballar des d'un punt de vista ja dins del que era el marc de la seu de Nacions Unides a través de la nostra Federació Mundial d'Associacions per Nacions Unides, que ja des del començament comptava, crec que, si no m'equivoco, la federació des de 1946 va néixer i ella des del principi va a tenir aquest estatus consultiu i, de fet, la nostra Federació Mundial és un referent important, la World Federation United Nations Association, que també té seu a Ginebra i a Nova York, com de bona mena assessor també per part de la societat civil en el conjunt del que és Nacions Unides. I a partir d'aquí nosaltres participàvem molt en aquesta xarxa, no? Ja que no teníem nosaltres l'estat consultiu, mitjançant la nostra federació participaven, en aquest moment eren molt, nosaltres érem molt, molt actius en la que abans era la Comissió de Drets Humans, que ara és el Consell de Drets Humans, i participava molt i en les diferents sessions que es duien a terme i en les diferents sessions i conferències internacionals que es feien a Nova York. A l'any 2012 nosaltres vam obtenir a l'estat consultiu propi, és a dir, nosaltres ja com a Associació per les Nacions Unides vam obtenir l'estat consultiu perquè vam pensar que nosaltres volíem no anar per la nostra banda, sinó tenir també una veu pròpia, no? Com s'ha dit, no? Repetidament durant aquesta sessió, dins del marc del que és l'escenari de les Nacions Unides, participant ja més activament, per exemple, en diferents espais com el que és el Consell de Drets Humans, l'organització per la part nostra ja d'events, d'esdeveniments paral·lels en matèria de drets humans, dins del Consell de Drets Humans, en 2013, i després participant en diferents conferències del nivell, com em semblava comentar la Eleanor, que és una bona forma de poder tenir presència com a societat. I al mateix temps construint altres xarxes i sinergies amb altres associacions que no estan dins, diguéssim, del mateix grup que nosaltres, dels nostres homòlogues d'associacions per Nacions Unides, perquè n'hi ha una en cada país i la nostra està doncs, a Barcelona, n'hi ha una per país i la nostra, la seu, està a Barcelona. Aleshores, sempre considerem i pensem que des d'aquí, des de Catalunya, podem fer moltes coses en el marc de lo que és Nacions Unides. Ara més que mai tenim en compte aquesta feblesa que està tenint el sistema multilateral. La participació de la societat civil és molt necessària. Necessitem reforçar el multilateralisme des del punt de vista de lo que és Nacions Unides. El necessitem molt. I, de fet, en ocasió del 75è aniversari, que ara mateix encara estem celebrant i estem fent actes en aquest sentit amb la participació de diferents actors de la societat civil per commemorar aquesta data, les pròpies Nacions Unides ha reconegut la necessitat de que s'ha d'involucrar molt més i s'ha d'escoltar molt més a la societat civil. Així que, per la nostra part, considerem que és molt necessari que hi hagi més actuació per part de la societat civil en aquest fòrum tan important del multilateralisme. Jordi, en el cas de Novak, és un cas totalment diferent, no? Vosaltres esteu ara en procés de certificació, és completament... esteu ara entrant en aquest procés, o sigui, què us heu trobat? O sigui, què us va portar a dir, escolta'm, ara és el moment d'anar i...
associació, quins són els objectius que teniu vosaltres com a associació i com us heu trobat a aquesta certificació? Moltes gràcies, Miquel, i bueno, gràcies novament per organitzar aquest acte i l'excel·lent exposició de la Eleonor també ens ha servit una mica de marc. De fet, del que ella ha explicat i contestant una mica la teva pregunta, des de NOVACT, com a Institut Internacional per l'Acció No Violenta, ja fa més d'una dècada que tenim relació directa amb diferents òrgans de Nacions Unides o participació, diguem, per dir-ho d'alguna forma, externa, sense ser entitat acreditada de la societat civil. I amb això podem intervenir, hem intervingut, diguem, en diferents furs on han intervingut altres entitats catalanes de la resta de l'Estat i del món, per exemple, doncs, working groups específics on es treballen temàtiques específiques. Per exemple, hem treballat molt amb el working group de mercenaris o també l'Open-Ended International Working Group, amb diferents nivells, justament per intentar portar la veu, com ha explicat molt bé l'Eleonor, de la societat civil, en aquest cas no només des de Catalunya, sinó, per exemple, des d'Afganistan, des d'Iraq, on hi ha moltes multinacionals diguem d'armament i de guerra, empreses privades, que incideixen en el treball d'alguna manera que fa, per exemple, el working group de mercenaris. O també intervencions en diferents panels que organitza la pròpia Nacions Unides, on convida, en aquest cas, algunes entitats que no necessàriament han d'estar acreditades en el sistema de Nacions Unides, però hi hem participat. Per exemple, tot el sistema de la importància de la responsabilitat de les organitzacions multinacionals i per poder fer una normativa a nivell global sobre les multinacionals i el negoci a nivell multinacional, no? Després hem intervingut també en àmbits més regionals, no? Que tenen a veure amb països, en aquest cas, doncs del nord d'Àfrica o de l'Orient, o hem intervingut en el Consell de Drets Humans a partir de l'acreditació i la invitació d'altres ONGs acreditades que ens han donat l'espai i el temps per poder intervenir a través de declaracions escrites o declaracions orals, com hem pogut fer amb diferents conflictes, inclòs doncs, el conflicte Catalunya-Espanya. No? I en aquest cas, doncs, la participació ha sigut en aquest àmbit. Però precisament veient les diferents dimensions, o ja no diguem, per exemple, presentant shadow reports o informes paral·lels en el que es coneix com a Universal Periodic Review, tant en relació a Espanya com, per exemple, en relació al Marroc o d'altres països que passen, com sabeu, anualment el seu examen de drets humans a nivell d'examen periòdic universal i, per tant, en aquest cas aportem informació i documentació. Però després de tota aquesta experiència d'aquests darrers, sobretot aquests 10 anys, ens semblava que de forma complementària convenia també tenir l'estatus propi i és el que en el moment en el que estem vam presentar tota la documentació corresponent a efectes d'acreditació abans del juny d'aquest any i, com explicava l'Eleonor, doncs esperem, diguem, la decisió sobre la consideració sobre si reunim els requisits per convertir-nos en entitat amb estatus consultiu, que previsiblement serà el mes de gener de l'any 2021. Esperem que sigui així i qualsevol cosa ja saps que ens tens aquí per donar un cop de mà. El Modena, ara el Jordi ho ha comentat, no? Més enllà de la certificació, es pot fer feina a l'àmbit de Nacions Unides i crec que en el cas de la vostra entitat és així. Vosaltres coordineu el Women Major Group. Doncs us volia preguntar quin tipus d'incidència heu pogut arribar a fer vosaltres. Sou una entitat d'aquí, però esteu coordinant un grup internacional. Per tant, el vostre poder d'incidència, com ha millorat, com ha incrementat amb la feina aquesta que feu a Nacions Unides?
Sí, bueno, primer de tot, moltes gràcies, Miquel, i bueno, per l'oportunitat i la delegació del govern i Afers Globals per l'oportunitat de poder compartir aquest espai amb tots vosaltres, no? El nostre cas, clar, és diferent de la resta de companys perquè nosaltres som una entitat que el nostre focus és la garantia real dels drets sexuals i reproductius de les dones i persones LGTBIQ i, a més, ho fem des d'un feminisme interseccional. Vull dir que és, com ha explicat abans la Leonor, és difícil que aconseguir l'acreditació. No és impossible, però bueno, és molt més difícil que per unes altres entitats. I llavors, al nostre cas, bueno, nosaltres som part de la coordinació del Women's Measure Group, que és el grup principal de dones de Nacions Unides, que té veu oficial dintre del sistema multilateral de Nacions Unides, i llavors nosaltres podem participar d'una manera substantiva dintre d'aquells espais, aquells procediments que ens interessa fer incidència política de Nacions Unides. No? En el nostre cas, per exemple, el Women's Measure Group té una visió, és el grup de Nacions Unides de dones, però tenim una visió molt holística, és a dir, que treballem tant drets sexuals i reproductius, però també justícia climàtica, no? Persones grans, vull dir, treballem tots els eixos d'opressió, no? Llavors participem en diferents espais. Per exemple, un dels espais més importants per nosaltres és Agenda 2030 de desenvolupament sostenible, amb el seu mecanisme de revisió, que és el High Level Political Forum, que celebra cada any a la seu de Nacions Unides a Nova York durant el mes de juliol. Ahir som presents amb molta força, incidint i, sobretot, portant les veus del feminisme internacional de tot arreu del món, vull dir, des de entitats feministes del continent africà, d'Àsia Pacífic, llatinoamericà, europeu, no?, als Estats Units, totes juntes en un treball col·lectiu, treballant, fent incidència política perquè l'Agenda 2030 de Desenvolupament Sostenible es construeix i s'implementi també des d'un feminisme interseccional que garanteixi els drets humans de les dones i persones LGTBIQ+. Però també, per exemple, som presents amb moltíssima força a tot el que seria la conferència de les parts amb temes de canvi climàtic, perquè entenem que sense la justícia de gènere tampoc es pot assolir la justícia climàtica. I un altre espai per nosaltres clau, sempre pel moviment feminista internacional, la condició social i jurídica de la dona a Nacions Unides. Llavors, és el que comentaves, nosaltres treballem dins aquesta plataforma de drets humans de les dones internacional i del feminisme internacional a totes plegades i no és necessari estar acreditades. No? Fem aquest treball col·lectiu i estem a les reunions del nivell, podem posar les nostres veus, demandes i visions i coneixement d'una manera molt forta. Penseu que som més de 1.600 entitats i dones treballant plegades arreu del món, no? en estratègies d'incidència política molt potents. I llavors, en el nostre cas, no és necessari ser acreditades. També vull dir que nosaltres, com l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius, abans de ser coordinadores del Women's Measure Group, teníem la gran sort de ser membres del Consell Nacional de Dones de Catalunya i el Consell Nacional de Dones de Catalunya té acreditació de COSOC. Per tant, nosaltres sempre, com a Associació de Drets Sexuals i Reproductius, hem pogut participar de manera substantiva a l'espai multilateral gràcies al Consell Nacional de Dones de Catalunya. Obro ara també, us comento a qui ens està seguint, que si teniu algun tipus de pregunta, poseu-ho pel xat i així els hi faig arribar a la taula o a qualsevol altra, a l'Eleonora abans. I com que sempre anem justos de temps, és el que ha passat tots els actes virtuals i no virtuals, hem de fer una pregunta concisa una mica a tothom, eh? Però ara mateix estem vivint una crisi a tots els nivells, però també econòmica per les entitats. I aquesta és una realitat que afrontem i afronteu tots en el vostre dia a dia. Doncs a l'hora de dir, escolta'm, cal treballar amb Nacions Unides, aquesta és una inversió que per vosaltres val la pena? Heu perdut temps sense retorn o, escolta'm, fins i tot en èpoques així, és una inversió que com a entitat creieu que és necessari. No sé si comencem, fem el mateix ordre, Ariadna,
Jordi i Almudena. I tant que sí. Bueno, nosaltres ja, per els nostres objectius i la nostra tasca diària, òbviament és una inversió que val la pena, malgrat que certament sí que hi ha molts problemes. Nosaltres som molt crítics també amb Nacions Unides, però entenem que hem d'estar allí precisament per això, perquè si volem que Nacions Unides canviï, no, s'ha de sentir també la veu de la societat que està, diguéssim, patint. Per tant, en aquest sentit, nosaltres sí que considerem que és una inversió necessària estar allí sempre, sempre. I a més, és que la societat és un dels actors principals dins de les Nacions Unides. Malgrat que està composta per estats, no? Dins dels estats està la ciutadania i s'ha de sentir, s'ha d'escoltar. Doncs, òbviament, sí. Jordi, en el vostre cas, diríem el mateix, ho dic perquè... És això, vosaltres heu fet el pas de certificació ara a sobre de la feina que estàveu fent i dic, escolta'm, potser ara mateix amb els recursos que teniu, no sé si és el millor moment, però m'alegro de veure que ho feu també. Doncs una mica enllaço amb el que deia l'Ariadna. Amb el que hem fet, creiem que hi havíem de ser precisament per poder vehicular dades concretes, informes concrets que creiem que era d'importància rellevant que els estats consideressin i coneguessin. Lògicament, els estats concernits doncs, no estan interessats en que això circuli, però forma part, diguem, de l'interès i, per tant, és una inversió que estem fent justament per canalitzar aquelles veus que costa que arribin a Nacions Unides sobre violacions concretes de drets humans, com dèiem, tant a nivell regional com a nivell global. I ara crec que és de molt valorar doncs, el que heu posat de manifest en aquest cas com a director general i les intencions de l'any que ve d'incloure específicament suports econòmics per la presència en determinats actes i inclòs el Consell de Drets Humans a Ginebra, perquè aquest tipus d'actes realment requereixen d'un esforç econòmic important per part de l'entitat i de la societat civil, tenint en compte que has de preveure desplaçament, has de preveure allotjament, has de preveure contactes, evidentment, paral·lels previs en els actes previs de la Universal Periodic Review o del Consell de Drets Humans. Per tant, tot això que d'alguna manera facilita ser present fa que la incidència pugui ser molt més elevada i molt més intensiva. Si no, has de reduir molt, a lo millor a un dia o dos dies, de forma molt estratègica, i això limita les teves capacitats d'influència després de tot el treball que has fet amb la societat civil de base. Almudena, en el teu cas, entenc que la feina que feu de coordinació d'un grup tan important, clar, és gran part de la vostra feina diària. No és només la mateixa pregunta, la inversió que poseu aquí en temps i recursos us retorna amb els resultats que teniu? A veure, clar, la pregunta és difícil. Vull dir, nosaltres apostem per ser presents al sistema multilateral, sempre. Perquè bueno, partim de la base que nosaltres creiem una estratègia bàsica per tindre impacte és la vinculació de les agendes locals amb les agendes globals. I dins d'aquesta estratègia, ser-hi presents al sistema multilateral és molt important, perquè encara he pensat que són espais que estan molt allunyats de la nostra realitat, de la nostra quotidianitat, són espais claus on es tomen decisions polítiques que després afecten i ens impacten de manera cruenta també a les nostres realitats locals. Per això nosaltres entenem que el moviment feminista internacional ha de ser present amb moltíssima força. És veritat que dintre de lo que és la cooperació a les diferents entitats, doncs els col·lectius i entitats feministes arreu del món som aquelles entitats amb menys capacitat financera, amb menys recursos, amb moltíssimes més barreres per accedir a aquests espais i també perquè toquem temes també molt, molt sensibles com són el dret a l'avortament, no, identitat de gènere, identitat sexual, temes molt, molt, molt difícils de lluitar en aquests espais i a nivell local, no? Però sí, apostem per ser-hi, per això sempre ho fem en aliança,
No? Això és una forma de treballar des del feminisme, sempre en aliança, sempre totes plegades, posant tots els recursos, no? I compartint tots els recursos. I, però bueno, és veritat que és difícil perquè, a més, com deia l'Adriana, ens situem en un moment històric on el sistema multilateral està sota un atac continu per part de molts estats i d'altres actors. I llavors creiem que en aquest moment clau, en aquest context històric, la societat civil hem d'estar encara amb més força, amb més presència i a una participació més substantiva. Però és veritat que en el nostre cas, per exemple, patim molts atacs, amenaces, hostigament per part de grups fonamentalistes, antigènere i grups fonamentalistes que tenen molts més recursos que nosaltres com a feministes i que són presents amb moltíssima força dintre del sistema multilateral. Però la inversió, sí, val la pena, he de dir que això també les feministes posant moltíssimes hores amb molts pocs recursos, molta imaginació i sempre des de treball col·lectiu i treball en aliança. Moltes gràcies, Almudena. Abans de passar a la cloenda, que com he comentat abans sempre anem tard i intentem ajustar-ho al màxim, hem rebut una pregunta que enviaré en aquest cas a la Leonor, perquè vosaltres heu estat responent ara, de part de l'Helena, del Centre UNESCO de Catalunya, UNESCOCAT. Parlava de formes de participació per part d'ONGs, específica el procés de revisió del setè informe periòdic que Espanya haurà de presentar aquest dilluns, però jo ho obro a qualsevol altre estat, perquè crec que aquí hem d'assegurar que la societat civil catalana parli de qualsevol tema, com fa també Novak, per exemple. Doncs això, Leonor, no sé si per part de les ONGs quin tipus de procés poden participatiu tenen per participar en el procés de revisió dels informes periòdics que presenten els diferents estats en el Comitè de Drets Humans. Thank you. That's a great question. So, engagement with treaty bodies, such as the Committee on Human Rights, there is no formal official role for civil society in that process. That said, there have been many creative efforts by civil society to get their voices heard in those processes. And this has opened up space in different ways. So very practically, generally speaking, states do seek input from civil society players as they're putting their reports together. Many civil society groups organize parallel reports where they are seeking to put forward the narrative in regard to how they evaluate the state's record on upholding the rights enshrined in the relevant treaty. So that is often a route to engaging, producing your own parallel report. And then there's the third piece, which is direct advocacy with the treaty body's members themselves. And the purpose here would be to influence the questions that the treaty body members ask the state during the review process. So when the Spanish state delegates meet with the treaty body members, there will be a dialogue. And so we as civil society can seek to influence the questions that are asked. And so it's often, my last point would be, there are around treaty bodies, there are expert civil society groups that have very particular relationships with treaty bodies. And sometimes the best way to get access to treaty bodies is through civil society groups that have that kind of very unique unique relationship. They just have a good relationship with the treaty body. And in the case of the committee, of the Human Rights Committee, there is an NGO called the Center for Human Rights, something like this. I'm sorry, the full name escapes me, but they would definitely be a good organization to talk with. And I'm happy to look out the name whilst the event is being wrapped up. But those would be the main routes for engagement in civil society. Moltes gràcies, Eleonor. Agrair també la presència tant del Jordi, l'Ariadna, l'Almudena, també, òbviament, l'ajuda dels intèrprets i del delegat. Cedeixo la paraula ara per acabar l'acte al conseller
a Bernat Soler. I com sempre dir-vos que des del departament estem aquí per qualsevol cosa i sempre us podeu posar en contacte amb nosaltres. Conseller. Moltes gràcies, Miquel. Moltes gràcies, Miquel. Bé, en primer lloc, doncs, saludar-vos a tots i a totes que heu assistit en aquest acte, d'intercanvi d'experiències a partir d'aquelles entitats que tenen un recorregut a nivell internacional i en vinculació amb Nacions Unides. I, per tant, l'objectiu d'aquest acte precisament era això, era estudiar quins són els mecanismes, quins són els camins per a la participació de la societat civil en aquest sistema multilateral, en aquest cas, amb Nacions Unides. Permeteu, en primer lloc, saludar el Gabriel Guixat, delegat del Govern de la Generalitat de Catalunya Suïssa, el Miquel Royo, director general d'Afers Globals, a la senyora Leonor Opinchou, co-directora of International Services for Human Rights, New York Office. Thank you for your inspiring words. Senyora Almudena Rodríguez, responsable d'Incidència Política Internacional de l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius. També la senyora Ariadna Quintero, coordinadora de programes de la NUE. I, finalment, el senyor Jordi Palou, vicepresident de Novant. És evident que un dels valors més que ens distingeixen com a país, a Catalunya, és des de sempre aquesta mirada internacional, aquesta mirada compromesa, rica i diversa, com ho és a tot el territori. Perquè precisament la presència a l'exterior modela la nostra identitat i s'integra en aquest mosaic de maneres de veure el món basades sobretot en els drets humans, la pau i la justícia dels quals avui se n'ha fet referència. Per tant, gràcies per l'aportació i l'intercanvi que avui, des de diferents veus, heu fet sobre els reptes i sobretot les oportunitats de ser presents en un món multilateral i, en concret, en aquest temps de pandèmia que ens demana, ara més que mai, aquesta interconnexió constant. Ara com ara, la internacionalització compartida i en xarxa, aquest treball en xarxa, és més necessària que mai. I som tots conscients que només amb aquest esforç conjunt i una incidència creixent ens en sortirem. L'arena multilateral ens recorda com és important ser actius i estar oberts a noves maneres de treballar per avançar com a país i contribuir a superar els reptes globals. I en aquest sentit vull destacar aquests tres instruments tan valuosos. En primer lloc, l'estatus de Consell Econòmic i Social de les Nacions Unides que la NUE disposa des de fa temps i que, per tant, ja compta amb una dilatada experiència. En segon lloc, l'oportunitat que l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius estigui en el grup d'incidència en termes de gènere del Women Major Group. I en tercer lloc, l'experiència recent de Novant en procés d'obtenir aquest estatus consultiu que de ben segur serà un pas endavant en matèria de pau i drets humans. Com heu observat avui en aquesta sessió, hi ha diverses maneres de ser presents en aquest espai, en aquesta arena multilateral, que si bé no és un camí senzill, és, sens dubte, un camí necessari. El govern de la Generalitat, tenim com a objectiu enfortir el multilateralisme com a factor clau de l'acció exterior. És evident que hem d'incrementar la visibilitat de Catalunya i hem de contribuir a un sistema mundial més efectiu i inclusiu. Per això, la participació en espais de decisió multilaterals i el compliment de l'Agenda 2030 són dos dels objectius del govern i una de les prioritats d'aquesta conselleria. En aquesta línia, permeteu-me destacar que impulsem la col·laboració amb organismes internacionals. La capital euromediterrània de Barcelona és un bon exemple, però hem de ser més exigents i hem de contribuir a augmentar la presència de les entitats de tot el territori en aquests organismes. I precisament aquest és un dels principals motius d'aquesta sessió d'avui. Hem de tenir una mirada ampla i en profunditat. Teixir aliances ens enforteix a l'exterior i a la vegada ens enriqueix internament com a país. L'establiment de l'agenda global és també una eina imprescindible per a poder dir-hi la nostra i avançar en aquesta transformació tan necessària a nivell econòmic i a nivell social. És bo, sens dubte, recordar que la presència exterior catalana és significativa gràcies, sobretot, a la feina que des de la societat civil esteu fent des de fa molts anys, des de fa dècades. Una societat civil que ajuda a amplificar la veu en els escenaris de presa de decisions internacionals. Com sabeu, les Nacions Unides tenen un sistema d'accés restringit segons la naturalesa dels actors. Per a ser membre de ple dret, cal ser un estat o tenir l'estatus consultiu. De tota manera, l'accés sempre serà més fàcil si en coneixem els instruments per accedir-hi, com avui han estat exposats. La participació a les conferències organitzades en el marc de Nacions Unides ens proporcionen a tots més projecció exterior, més aliances internacionals i més capacitat d'incidir en les agendes globals. Per tant, hem de ser-hi. És amb aquesta voluntat, la de millorar la nostra capacitat d'incidir, que hem concebut aquesta primera sessió per compartir experiències, ho deia abans, una sessió que ha estat realment útil.
Per tant, en aquest sentit, us encoratjo doncs, a continuar per aquesta via, a tenir aquesta mirada llarga i ampla i per a ser millors, sense renunciar mai a la diversitat que ens defineixen cadascuna de les organitzacions que avui, per exemple, participeu en aquesta sessió. Deia abans de començar que la nostra projecció exterior és compromesa, rica i diversa. El multilateralisme forma part del nostre present i de la nostra manera de ser, però sobretot ens dibuixa el nostre futur, ens dibuixa com volem que sigui la Catalunya del futur. Esdevé un instrument excel·lent per a fer créixer la reputació de Catalunya, que depèn, en bona part, en bona mesura, de com ens expliquem al món i de la capacitat de ser escoltats en els grans fòrums internacionals. En aquests fòrums tenim el dret a exposar que Catalunya és un aliat fiable i responsable, que comparteix els valors de Nacions Unides en favor d'un planeta de pau, de justícia i d'esperança. Aquesta és precisament la Catalunya que nosaltres que volem projectar i alhora aquest és el món que nosaltres volem. Moltes gràcies per la participació en aquest cas dels ponents i les ponents, per la participació de totes les entitats representades per vosaltres en aquest acte i estic segur que a partir de les conclusions d'aquesta sessió i a través d'aquest treball col·laboratiu doncs, incrementarem aquesta participació de la societat civil en aquest sistema multilateral de Nacions Unides. Moltes gràcies i bon dia.